El pla d'innovació del pla de ciutat intel·ligent que vam presentar fa unes setmanes, d'aixòs 73-74 projectes, crec que recordar que hi havia un, és aquest del portal tributari, i ja vaig avançar en la roda de premsa que aniríem desglossant els projectes que s'estan treballant i estan agafant forma i estan fent-se'n realitats. Este és dels primers que presentem, que estava ja contemplat dins del pla de ciutat intel·ligent, i la vessant de la ciutat intel·ligent o el concepte de ciutat intel·ligent és fer una administració més eficient, més propera i més sostenible també per a tots els ciutadans i internament de recursos municipals. Per tant, sí que entra dins del pla de ciutat intel·ligent. I quin seria el projecte proper, més pròxim a poder-se desenvolupar? Dins del pla de ciutat intel·ligent, ara estem treballant en el geoportal, també és una eina de dades georreferenciades de tots els serveis que té l'Ajuntament i el municipi com a tal, que també presentarem en unes setmanes. La veritat que és una eina molt completa, molt interessant per a conèixer Vinaròs i tots els serveis que té la ciutat, i la veritat que la presentarem en 2-3 setmanes, falten alguns retocs, però és una eina molt interessant, que és el segon projecte que presentarem de ciutat intel·ligent. Esteu fent algun tipus d'iniciativa a nivell intern per a reduir el consum de plàstics? La veritat que estem començant a redactar una ordenança, un protocol de plàstic zero. Estem detectant tots els usos de plàstic que té l'Ajuntament en el seu dia a dia, des de tramitacions o des de qualsevol aspecte, que puguen ser usos de plàstic, gots, ampolles d'aigua, també en els usos que tenen els esdeveniments que fa l'Ajuntament, doncs ja sigui els usos del mercat municipal, per exemple, o a festes, o qualsevol d'aixòs esdeveniments, és protocolaritzar i reduir al màxim l'ús de plàstic en tots els esdeveniments i processos interns que té l'Ajuntament. Estem començant a redactar aquesta ordenança o aquest protocol de plàstic zero, i també donarem a conèixer les properes setmanes, mesos. Senyor, avui no estava molt fit. Com que no? Sí.